Demà a mig matí la presó Model passarà a ser història. A les 11 es traslladaran els últims 24 interns que hi ha ingressats i el centre quedarà totalment buit. Hauran passat 113 anys des que va obrir portes. No cal dir que ara mateix Marta Martorell a la presó s'estan vivint uns moments especials. Els últims moments d'aquí a no gaire se servirà, per dir-ho d'alguna manera, l'últim sopar de la Model, oi? Sí, d'aquí una hora, a les 9 del vespre, se servirà l'últim sopar de la història de la Model, un sopar que, de fet, no tindrà res a veure amb els que s'han servit fins ara, quan hi havia un miler de presos. Avui tan sols són 24 interns. Ells són els últims per una raó. Són presos que fins ara han tingut alguna funció concreta aquí dins de la presó. Per exemple, els responsables de l'Economat, que ha tancat aquest migdia, els del gimnàs o també de la cuina. Aquest és un servei que seguirà funcionant fins demà al matí, quan se servirà l'esmorzar. La feinada, però, l'han tingut avui preparant, com dèiem, el que serà l'últim sopar de la història de la Model. Un sopar molt especial. A la cuina només hi queden 3 interns per torn. Al matí sempre n'eren 30 i a la tarda 28, però ara la majoria ja han marxat cap a altres centres. Els que queden són els encarregats de servir els àpats que falten abans no tanqui la presó. El més important, el sopar d'aquest vespre, que han pogut triar els interns. Menjaran gazpacho, gelat i el més esperat, pizza. Fa almenys un any que no en serveixen. La pizza hace tiempo ya que no como, y cuatro quesos está buena. Es un privilegio para nosotros ahí se quedar como los últimos. Qui sent més nostàlgia és la Gemma, la responsable de la cuina al matí, que fa uns 3 anys que hi treballa. Veure doncs, quilos i quilos de cigrons estofats o coses així, i ara veure res, una misèria, és com que et dona la sensació que et deixes algo sempre. O veure els magatzems tan buits, és això de que fa certa pena, també. Ella serà l'encarregada de desmuntar la cuina un cop ja no hi hagi interns. La major part dels espais, però, ja estan desballestats, com el gimnàs. Totes les màquines i materials s'han dut a Brians 1 i a 4 Camins. Allà també s'hi traslladarà aquest intern, que havia estat l'auxiliar del gimnàs. Diu que li servia per evadir-se. Aprofitar el temps, per no pensar tampoc en el carrer ni coses de fora. Mentrestant, els trasllats de presos no s'aturen. Avui s'han fet 3 conduccions i ara a la Model ja només hi queden 24 interns, els últims de la presó. Aquests 24 presos passaran doncs l'última nit aquí a la Model, a la primera i la segona galeries, que són les úniques que ara mateix estan obertes. Demà a les 11 del matí se'ls traslladarà cap a altres centres penitenciaris, la majoria a Brians 1, perquè es tracta de presos preventius. A aquesta hora doncs podem dir que serà quan la Model deixarà de ser presó, perquè quedarà buida de presos i aleshores sí que passarà la història.